Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia tindrà la primera carta dels drets de les persones amb malalties neurodegeneratives. Massiva assistència de públic a la Fira del Motor de Gandia. Set 1.200 persones de la ciutat pateixen alguna malaltia neurodegenerativa. El 17% d'elles pateixen, concretament, Alzheimer i un 30% Parkinson. Des de l'Ajuntament volen protegir els seus drets, així com el de la resta de persones majors, amb una carta que recull fins a 9 drets de les persones amb malaltia, 6 drets de les persones cuidadores i 12 compromisos per part del consistori. Carta de Gandia per a l'exercici dels drets de les persones amb malalties neurològiques degeneratives i les seues persones cuidadores. Aquest és el títol d'aquest document que s'espera s'aprovi en el pròxim ple que se celebrarà dijous que ve, 11 de maig. Pues quan tenim una persona ja que es comença a perdre alguna facultat, la tendència és a llevar-li tots els drets, no? Deixar-li, pues, bueno, pues ja no et deixi la cartilla perquè vagis al banc, per si de cas, llevar-li els drets. I per tant, em pensava que era necessari donar-li aquesta dignitat, recuperar una miqueta la Carta Universal dels Drets Humans, de que totes les persones tenen que tindre els seus drets reconeguts fins que puguin i fins que ho desitgen. Entre els compromisos que adquireix l'Ajuntament de Gandia en aquest document, destaca crear un cens de persones que viuen en situació de soledat no desitjada per a poder atendre'ls, potenciar l'atenció primària, geriàtrica i hospitalària específica, millorar el transport de la ciutat cap als centres de salut o potenciar accions de voluntariat intergeneracional. I també pues, aquesta carta és una carta valenta, perquè també, pues, d'alguna manera, treu les deficiències que té el nostre sistema i nosaltres com a Ajuntament, el compromís com a Ajuntament de Gandia que agafem d'aquests compromisos que s'han arribat a un acord entre totes les entitats, col·lectius que han fet la carta, de complir aquests compromisos en un temps prudencial. Encara que xifres oficials no es donaran fins a passades unes setmanes, la 10a edició de la Fira del Motor de Gandia es tancava este diumenge amb una massiva assistència de públic. El president de l'Associació del Motor de Gandia, Víctor Moll, explicava que este ben vinculat amb la indústria de l'automoció està més que consolidat després d'una dècada de treball. Els pròxims anys van entrar, imaginem, diversos fabricants asiàtics, xinesos, bueno, de tot tipus, i bueno, anem a tindre que ampliar segur zona d'exposició, zona expositiva, a banda de bueno, estem fent provetes també en zones d'alimentació addicionals perquè la ciutat no dona abast per tanta gent que ve, bueno, estan tots els restaurants plens i estem pensant pues, bueno, en ampliar zones de food trucks i de més. Pel que fa a la responsable de promoció econòmica i comerç de Gandia, Vicenta Ferrer, també valorava els 10 anys en què esta gran cita del motor està ja fixada en el calendari d'events del sector de l'automòbil valencià. 10 anys, efectivament, sí. Una cita molt consolidada i, a més, que de fet, en un format que hem mantès des del primer moment, un format que jo crec que ens diferencia d'altres fires, no? Perquè altres estan, a lo millor, en els extraràdios de la ciutat, però aquesta està en el centre de la ciutat, no? Que fa que se puga gaudir de totes les infraestructures i serveis que això suposa, no? Estar en el centre de la ciutat. Per cert, sàpiguen que este dijous, 11 de maig, a partir de les 21:30 hores, Telesafores oferirà un especial de la Fira del Motor de Gandia. Totes les novetats de les principals marques, expositors, entrevistes amb els protagonistes i un especial anàlisi de l'oferta de vehicles híbrids i elèctrics ho podran veure en Telesafor este dijous i per streaming en telesafor.com. El candidat a l'alcaldia de Gandia pel PSBB-PSOE, José Manuel Prieto, ha donat a conèixer les principals accions que conformen el programa de govern de socialistes per a la propera legislatura pel que fa a la Festa de les Falles i que podrien beneficiar al col·lectiu faller gandià. En primer lloc, Prieto aposta per continuar engrandint la Festa de les Falles de Gandia, incrementant fins a doblar la partida econòmica de participació i de monuments fallers, per augmentar així la seva monumentalitat perquè això atrau a més turistes i visitants.
Al mateix temps, Prieto vol ajudar a les comissions falleres gandianes amb la rehabilitació i millora de seus casals, així com dotar d'una partida d'inversió que actualitzi l'equipament del Museu Faller de Gandia, tot un emblema en la Comunitat Valenciana. Apostem per continuar engrandint la Festa de les Falles. Incrementarem fins a doblar la partida de participació i de monuments per a apostar per la monumentalitat que atrau i que fa que cada vegada més visitants ens coneguen aprofitant les nostres falles. També ajudarem a les comissions amb la rehabilitació dels casals i amb una partida d'inversió que actualitze l'equipament del Museu Faller, un emblema en tota la Comunitat Valenciana i fora de les nostres fronteres. Que el turisme cultural siga un motor econòmic de Gandia. Aquest és el principal objectiu de les mesures culturals que proposa el PP de Gandia en el seu programa electoral. El candidat a l'alcaldia, Juan Carlos Moragues, les ha presentades aquest matí en roda de premsa, junta amb Marc Beltrán i Sant Gregori, membres de la candidatura. Entre les propostes destaca augmentar els espais museístics de la ciutat i millorar i tematitzar els existents, a més de crear una programació d'activitats en tots els barris i també a la platja de Gandia. Per cert que aquestes mesures de matèria cultural seran presentades pels populars en un acte obert a la ciutadania amb exhibicions de teatre i dansa que tindrà lloc el 18 de maig en Foment. Hay un programa específico donde la cultura va a ser extrapolada a todos los barrios de la ciudad de Gandía. Dentro de este programa vamos a crear una nueva red de espacios museísticos, además de los que actualmente tenemos. Si el PP aconsegueix l'alcaldia de Gandia, la Fideuà tindrà el suport del proper Ajuntament de Gandia i el seu impuls per a ser declarada bé d'interès cultural. Així ho ha deixat clar el candidat a l'alcaldia del Partit Popular, Juan Carlos Moragues, durant la presentació del programa de turisme, acompanyat del número 15 de la llista popular, David Pardo. Moragues ha explicat que l'elaboració d'un pla estratègic de turisme és indispensable, diu, per a tindre una clara planificació a curt, mitjà i llarg plaç. Deporte ligado con turismo, turismo con comercio y así todas las áreas y sectores de forma transversal. Y en este sentido queremos convertir a Gandía en la capital turística de la provincia de Valencia. Así como Benidorm en la capital turística de la provincia de Alicante, nosotros queremos que Gandía sea la capital turística de la provincia de Valencia. También tenemos en previsión una zona de conciertos y recinto ferial en la misma playa de Gandía. La situación estaría en la zona del bulevar de la playa, con posibilidad de utilizar determinadas épocas del año como una zona de aparcamiento. Projecte Gandia omplia dissabte passat la plaça Loreto en el seu acte de presentació de candidatura. L'acte va estar conduït pels membres de la candidatura Laura Morant i Xavier Tarrasó. El candidat a l'alcaldia per Projecte Gandia, Josep Alandete, valorava molt positivament la gran resposta de totes les persones que van voler fer costat a la candidatura i recalcava que no són cap escissió d'una altra formació. Escolteu, però penseu que les més de 400 persones que estan així i han passat per ací unes 500, van votar el mateix fa 4 anys? Què vos penseu? Que això és una escissió? Això és un projecte il·lusionant per a Gandia. No és escissió de cap partit. Per part seua, Joan Francesc Peris, número 2 de la candidatura, manifestava que es tracta d'un projecte plural i transversal al qual han volgut sumar-se els verds. Igualment, la candidata número 3 de Projecte Gandia, Laura Morant, assegurava que aquesta formació naix de persones lliures amb valors que no volen viure de la política. Nosaltres esperem que en Projecte Gandia participen totes aquelles persones, homes i dones, que vulguin tindre una idea, un projecte per a la seva ciutat. Així caben tots, evidentment, tots els que tenen principis democràtics, però així en Projecte Gandia van a cabre totes les persones. Però quan fas de la política, evidentment, un mitjà de vida i mentixes i continues mentint i enganyes i et burles, al final no vols abandonar la cadira. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent.
Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.